Hola, Osquitimers, com esteu? Ara feia 2 setmanes que no gravava, mira, ja no me'n recordo, tu. Ja em torno a posar contra llum, no sé de què us he de parlar. Uf, que dura la vida del youtuber. El youtuber en català, reivindiquem aquí la figura del youtuber en català, que no ho tenim pas fàcil. Poca audiència, poca repercussió, i a més, si el meu tema principal és el gravel, doncs encara reduïm més l'escena, però bueno, jo estic feliç, sóc feliç amb el que faig, m'agrada compartir el meu dia a dia amb vosaltres, bueno, dia a dia del tot no, però bueno, això em fa venir una proposta que us volia fer, perquè el vídeo de la setmana no tinc ni idea de què el farem, ni de què anirà. Ai, veieu aquí, jo de gran vull fer això, tu. Vull anar a jugar a golf. Anar amb bicicleta cansa, tio. De golf, amb el carrito. Carrito elèctric, com sempre us dic, eh? El dia que m'hagi de comprar un elèctric, em compro un carro de golf. Bueno, seguint una miqueta amb el que us estava dient, una proposta d'un futur vídeo seria 50 coses sobre Osquitim. Val? Explicar-vos. A més d'un de vosaltres m'ho ha dit, m'ho ha comentat. M'he començat a escriure algunes preguntetes per allà, però 50 són moltes. 20, 30, 40, és igual. Però segur que alguns de vosaltres, alguns o algunes de vosaltres teniu alguna curiositat, alguna cosa que us interessaria saber sobre Osquitim, doncs deixeu-me aquí la pregunta o directament em feu un DM per Instagram i me les vaig anotant i en breus vídeo al respecte. I res, me'n vaig a Cambrils, vaig a veure la Rosa de l'Espolet i a la Marta, que l'altre dia els hi vaig deixar pasta a deure i no vull ser amorós, tu. El dia que anava amb el Roger i amb l'Arnau a pedalar, vaig deixar uns centímets per pagar i em vaig a saldar el deute. Fins ara! Ai, però bueno, camí a Cambrils. No sé si n'hem parlat mai, em sembla que sí. Però sobretot, aquests dies d'aquestes calors intempestuoses, horaris, sortiu el més aviat possible. Jo sóc un desastre i són 11:15. Perquè volia dormir, m'he aixecat amb la calmíssima i no tinc horaris, dit. I tampoc em moriré per sortir amb aquesta calorada, perquè vaig a Paso Huevo, Gran Font de Malboro. Sobretot això, no tinguem expectatives de ritmes, de voler anar de pressa, de voler mantenir els watts, la freqüència cardíaca. No. Aquests dies, amb aquestes calorades, sortides a pedalar de chill. De chilling, tu. A disfrutar, a mantenir el cos actiu i suar una miqueta, o molt. Però res de ritmes, eh? Zero intensitat. Fàcil. Entrams així, tio, es nota la calor que flipes. Es nota 3 vegades més. Per sort corre una mica de brisa. Menos mal. Com es pateguen els grills, mare meva. Com les pedres, tu, amb aquesta calda que cau. L'altra cosa important, hidratació i nutrició. Aigua per un tubo. Beveu molta aigua en tot moment. Utilitzeu, mira, avui he trobat un bidon que estava tenia per... Bidons d'aquestos que porta una mica de protecció, vale? Perquè no s'escalfi tant l'aigua. Un truquillo que va molt bé és agafar la nit abans, deixar el bidó amb un terç del bidó, no la meitat, no, amb un terç del bidó al congelador. Així tenim una base de gel, al dematí la rompim amb aigua i si a més a més és termo regulat com aquestos, podem tenir aigua fresca durant tot el dematí. Bueno, tot el dematí potser és una mica exagerat, però sí que ens anirà bé per un munt d'estona d'aigua fresqueta i quan vas acalorat l'aigua fresqueta entra. El tanto amb el tema de les sals, que si ens les prenem amb l'aigua molt calenta ens pot fer una patada a l'estómac guapa, però és interessant portar una mica de sals perquè perdem molts minerals i molta energia aquests dies amb el solarro que fot, val? I si haig de prendre gels i aquestes coses, intenteu-los, intenteu que no estiguin al sol, que no els toqui el sol directe, perquè un gel calent és quasi comprar tots els bitllets de la loteria perquè em rebenti l'estómac. Vale? Bueno,
Segueixo, que estic a punt d'arribar a Cambridge. Bam! Aquest tram m'encanta, és xulíssim. Estiu i hivern, eh? A l'hivern mola, sobretot a les tardes, perquè entra el sol d'allà al final i es veuen uns sunsets que t'hi cal. Bueno, suposo que a l'estiu també, eh? Però l'últim record que tinc així de sunset per aquí era l'hivern. Mira, mireu. El mar, el mar. Doncs bueno, ja estem a Cambrils. Porto Cambrils. I flipo, tio, tot ple de propaganda electoral. Què? Què hem de fotre? No parlaré de política, però la cosa apreta, eh? Feu el que feu, però aneu a votar, pavos, perquè si no, se n'enriuran de la nostra cara, eh? Jo no vull donar classes en castellà l'any que ve, eh? Us ho dic ara. Aneu a votar. Hosti, acabo de treure i posar les ulleres i m'adono que estan brutíssimes. Escolteu una pregunta, vosaltres de què més sou? De fer una ruta anant bici per anar a fer-vos la foto a tal lloc? Com ara estava fent aquí, borrar de ratos, aquí els gegants aquests d'aquí a Cambrils? O sou més per anar a esmorzar a algun lloc? O els que no m'agradeu tant? I és que jo vaig a pujar no sé quins ports. Quina mandra que em feu, Pau. Com anar a Montreal a fer Madalena. És que no cal. He pujat el Caro. I? I? Ai. Visca Flatlands. Bam! No hi ha estiu sense petó, eh? No hi ha verano sin beso, típic d'aquestos bancs. Ai, com m'agrada el mar. La gent que som de costa, som de costa. I mira que abans no és de costa, però com si ho fos. L'olor, l'airet aquest. I això que aquí a la riera, que fa una mica de peste, però I love it. Hòstia, que ruc. He parat a fer un petit cafetó i una mica, he comprat una mica d'Aquarius. Aquí a l'Espolet, a Vilafortuny, lloc de parada obligada. Simpàtiques no, el que ve després, les dependentes, amb la Marta i la Rosa al capdavant, amigues de fa molts i molts anys. Sempre és un plaer parar a saludar-les. I volia gravar-vos quatre imatges, però Magneto de l'Òscar s'han oblidat. I això m'encanta també. Beyond the sea, beside, just aquí al costadet de la balatge, per davant. Ja ho sabeu, que sóc un encantat i un enamorat dels passejos marítims. Ja a l'hivern m'agraden, però estiu aquesta vidilla que tenen. Ara, els carrils bicis aquests són la muerte, perquè hi ha cada cosa que flipes, entre els patinets. Mira, mira, socio, amb el casco descordat. Que van a fondo. Els que porten elèctriques i els bullullos que no saben anar amb bici, és una aventura de risc. Però I like it. Ai, bueno, anem desfent el camí i cap a Reus, tu. Que falta gent i vaig en dejú avui. O sigui, em pot pillar el jamacucu dels guapos. Salou, tu. Aquí. Vosaltres què sou més, de Salou o de Cambrils? Ai, gustos para gustos colores. Però el que sí us vull dir, que si veniu per aquí, per aquesta zona, tot el que sigui la costa de Tarragona, la costa Brava, ai, costa Brava jo també, flipau, la costa Daurada, foteu-me un toque, digue'm alguna cosa, missatget, un DM, el que sigui, i sortim a pedalar, jo us acompanyo, us faig una mica de guia, conec bastant tot el territori, i m'encantaria poder compartir pedalades amb vosaltres, els skitimers, que ja sabeu que això és lo millor de lo millor de lo millor. El que dona sentit a vegades el fet d'invertir estones fent vídeos, pensant a veure què faré, editant-los i de més. Però després, quan tens l'ocasió i coincideixes amb algú que et reconeix, que et diu alguna cosa, o fins i tot poder sortir a pedalar, buah, no té preu. Per tant, si veniu de vacances a la Costa Daurada, sigui Tarragona, Torredembarra, o més per avall, Salou, Cambrils, Ametlla, l'Hospitalet, és igual, on baixeu, digueu-m'ho, va, que sortirem a fer una skitimers ride, pam! Miedo! És interessant que podem fer quan creuem un túnel d'aquestos, perquè sabeu que
els ulls, la vista, tarda uns segons a acostumar-se. Va molt bé que instants abans tanguem, posem, tanquem un ull i a l'entrar, pam, com que aquest estava en negre, estava en fosc, ens és més fàcil d'adaptar-nos i veure alguna cosa. Vale? Però el problema d'aquests túnels és que trobis un forat allà al mig i blumba, i te fotis una bona hòstia. Però bueno, consell, cluca l'ull. Estes carreteros, tio, agafeu aquest caminet que hi ha al sortir de Vilaseca per anar cap a Reus. No aneu per l'autovia, tu. Mireu aquí baix, la via de l'AVE. Ai, veres. Sobretot això que us deia, tio, no passeu per aquesta autovia, que és més perillosa que totes les coses. I ara que tenim opcions vàries, és a més aquest camí està asfaltat tot des de Vilaseca fins aquí de les Reus, i ara agafaré un tram que no, però la resta sí. I de les últimes coses que us vull parlar avui, què fem si ens agafa un cop de calor? Vale? Tinteu. Guàrdia urbana, tio, me fotran multa per ser youtuber o què? Ha. Doncs, si ens agafa un cop de calor, el més important de tot, primer, stop. Parem, eh? Cop de calor que ens agafa marejos, molt mal de cap, potser hasta taquicàrdia, saps? Se'ns accelera la respiració. De bones a primeres, parem, i l'objectiu principal de tots nostre hauria de ser refrigerar-nos. Espera, pararé aquí un momentet per acabar de gravar el vídeo, aquesta part. Deixem tot el sol de cara. Sobretot, refrigerar-nos amb tot el que puguem. Beure aigua, tirar-nos aigua per sobre. Si tenim un toll o el que sigui a prop, ens fotem a dintre, tu. Per fer-nos baixar la temperatura corporal. Perquè al final, un cop de calor, és que se'ns ha rescalfat el motor i s'està a punt de gripar. Vale? Per tant, abans que vagi a més, refrigeració. I una de les causes també és la poca hidratació, eh? Us he dit, hem d'anar bevent tota l'estona, glopets, glopets, glopets. Ja ho sé que a vegades, hòstia, és que l'aigua està calenta i no me la puc ni beure. Ens hem, oi que a l'hivern bevem caldo, doncs ja ens serveix d'entreno per l'estiu. És igual si està calenta, encara que sembli que no hidrata, però l'aigua calenta també hidrata. I és indispensable i necessari. Ja us he dit, truquitos perquè no se'ns escalfi. Va bé, mira, jo la porto aquí, a dins la bossa aquesta, i a més, bidó. I a més, ara tinc aquarius, tu, està fresquito, fresquito. I ja fa pràcticament una hora que està aquí, saps? Per això que us deia. Cop de calor, parem, baixem temperatura i arrenquem. I si no ho veiem clar, truquem algun conegut o amic, i si ens veiem molt apurats, ja ho sabeu, eh? 112, el 112. Però que sigui una emergència, no que sigui, és que em trobo malament. Pàjares n'hem agafat tots, eh? Però si està realment xungo, 112, pam. Ah, i poco se habla, de l'outfit que porto avui. Què? Malles, mallot, i mira, mira, les malles més curtes, eh? Madre mía, us que tim. Què t'ha passat? Parece otro. Niño. Ai, estic molt indignat, tio. Ja podria alguna marca estirar-se i col·laborar amb us que tim. Necessito comprar-me roba. Però no vull comprar-me roba! Soy pobre! El youtuber en català. El Gravel. Una col·laboració, por favor. Dame un euro. Dame un euro. No. Si sóc la mar de bonic i entretingut. Vinga, va. Escríbeme. Sí, please. Pues bueno, ja ho tindríem, això. Quasi 37 quilòmetres. Suficient. La veritat, m'és igual els quilòmetres que havia de fer. La qüestió era sortir avui un ratet en bicicleta. I l'última cosa que us vull explicar. Recovery. Quina és la millor manera de recuperar les sortides aquestes amb calor? Amb aquestes que tant ens deshidratem tant. Sobretot, aprofitem la finestra metabòlica que tenim. Aquesta primera mitja hora, superimportant, per ingerir líquids, menjar alguna cosa de fruita, per tornar a absorbir vitamines i minerals, que és el que principalment perdem aquests dies. I llavors durant aquestes les següents 2 hores intentar anar menjant i fent l'aportació del que necessitem, hidrats i de més, per l'endemà poder estar flama. Però sobretot bevem molt i ja està, i descansem. Al final la recuperació és això, descansar. Però very good de líquid, fruita, que a part del líquid també ens portarà vitamines i minerals, i ens anirà de conya per recuperar-nos. I bueno, això ha estat tot. Ha estat un vídeo així una mica improvisat, random, com diríem, amb les meves filles, i content de seguir amb vosaltres
havia dit, hòstia, faig vacances a l'estiu. Però per què? Si al final és quan més temps tinc per sortir. I estic aquí valorant de començar ja a activar el canal de la Bikepacking School també, on us oferiré consells i coses sobre el bikepacking. En aquest canal segurament el farem en castellà, per tenir les dues versions. Catalan and Castilian. I potser un dia faig una en anglès. Què us sembla? O si tinc en anglès, així feu pràctiques. Com, hi, I'm Batzi. Puzzi, aquell que, que ens sortia a la tele. Re, perquè sempre tinc un rotllo que t'hi cagues, tio. Estic suat i amarat. Passem la gambaia amb aire a la piscina, a refrigerar, que també és molt bona. Fer-nos baixar la temperatura ben aviat després d'entrenar. I que tinc ganes de veure-us. Si veniu de vacances per aquí a prop, tot el camp de Tarragona, el camp, baix camp, tarragonès, digueu-me alguna cosa, va, tio, i sortim amb bicicleta i fem uns pam plegats, vale? Us aprecio. Gràcies, subscriviu-vos, likes, comentaris, va, que m'agraden els comentaris, tio, que últimament us esteu flipant una mica. I res, us repeteixo, el de les 50 preguntes sobre Uskitim. Deixeu-me la vostra pregunta i jo faré el vídeo responent a tots vosaltres. Vale? 1, 2, 3, pam!